I atenció als conductors de Palma, a partir de demà ja no es podrà accedir al centre de la ciutat a través de l'avinguda d'Antoni Maura. El gir a la dreta des del passeig marítim quedarà prohibit, excepte per residents, transport públic, motocicletes i bicicletes. Avui operaris municipals ja feien obres per col·locar els senyals verticals i repintar l'asfalt per advertir de la prohibició. La càmera de vigilància també es col·locarà demà mateix, però l'Ajuntament ha donat un marge de temps als possibles infractors i no multarà fins al mes d'agost.